Són membres de l'antic grup de debat sobre el Pla General de Caldes de Montbui i es troben en uns terrenys que el Pla d'Ordenació Urbana del municipi qualifica de reserva balneària, per si mai l'Ajuntament vol impulsar-hi algun projecte balneari públic. El col·lectiu ha iniciat una recollida d'al·legacions contra la modificació aprovada en el ple del 29 de desembre i que obre la porta a que empreses privades puguin construir equipaments privats d'ús comunitari en terrenys com aquest. Per nosaltres això és una privatització del territori, perquè l'Ajuntament, que tenia la clau per fer o no fer aquí les coses, ho cedeix a la iniciativa privada. I aquesta cessió és, bàsicament, és irreversible, perquè a veure qui serà el guapo que remunicipalitzarà tot això. I per tant, creiem que l'Ajuntament no hauria d'hipotecar el futur. El grup també critica que fa un mes i mig s'aprovés un projecte que preveu la construcció d'un aparcament per autocaravanes i, en una segona fase, un aparcament de 400 places aquí mateix. Cedeixen a la iniciativa privada el desenvolupament i d'un equipament, i de l'altre l'Ajuntament proposa fer aquí un immens pàrquing. Esclar, és que no, i tot això es fa sense que hi surti la paraula pàrquing ni aparcament, sinó com a reforma del parc de Can Rius, dius, a veure, però aquí què està passant? Els impulsors de la recollida d'al·legacions afirmen que demanen que es compleixi el que es va acordar en el Pla General, que es va aprovar el 2003 per àmplia majoria. El grup es va crear precisament per evitar el que anomenen el salt de la Riera, és a dir, la urbanització d'aquests terrenys que es preveia el 1997. En aquell moment van recollir 4.000 al·legacions i l'espai es va qualificar com a zona balneària. Afegeixen que aleshores van tenir el suport d'Esquerra i per això demanen coherència al consistori calderí i que es preservin aquests terrenys.